Bona nit, avui és dilluns de Revetlla i els nostres tertulians tenen festa, però no deixem d'oferir-vos les notícies de la setmana. I comencem. La coronació del nou rei ha comportat un gran nombre de canvis, entre els quals la substitució dels retrats de Joan Carles I per als de Felip VI. El nostre Ajuntament, per això, ja fa un gran nombre d'anys que hi llueix l'escut només de la vila. I així seguirà sent, tot i la proclamació del nou monarca. Des que el 2003, Quimon va ser escollit alcalde en virtut del pacte, amb Iniciativa i el PSC, a l'Ajuntament no hi penja el retrat del rei a la sala de les columnes. Ara, i donada la coronació del nou monarca, el consistori ha rebut una carta de la Federació de Municipios d'Espanya, oferint les fotografies de Felip VI. L'Ajuntament, per això, no n'ha demanat cap. Calamand de Vila ho atribueix a una tradició de fa diversos mandats. Clar, és el que hem valorat i hem dit, escolta'm, a Cardedeu des de fa molts anys hi ha l'escut del poble, crec que des que es va fer el canvi d'escut, doncs mantinguem aquesta tradició, perquè això és una tradició que ve ja de molts ajuntaments i ens sembla que està molt bé que tota la gent de Cardedeu amb un escut s'hi pot sentir còmode. El que és cert és que si durant anys un municipi ha fet una tasca que hi va participar molta gent per fer un escut, perquè l'escut que tenim ara és un escut que es va fer després d'un treball, i la gent se sent còmode amb aquest escut, respectem-ho i mantinguem-ho així. Pensem que això costa molts diners, no? Doncs que estalviïn diners. I nosaltres ja ens està bé l'escut de la vila de Cardedeu. Ara per ara, doncs, només l'escut de Cardedeu seguirà lluint a la casa de la vila. Com molts cardedeuencs ja sabeu, el passat dijous el rei Joan Carles va passar la seva corona al seu fill Felip VI. Nosaltres vam sortir al carrer per conèixer l'opinió dels vilatans sobre aquesta qüestió. Sí, sí, clar, qualsevol no se n'assabenta amb tot el que es parla per la tele, per la ràdio, no hi ha un altre tema. No, em vaig enterar per la família, em va trucar el meu sogre i em va dir «Ei, que ha abdicat el rei?» i em pensava que era broma. Llavors vaig posar la televisió i sí, havia abdicat el rei, vaig pensar «Pues no és broma, no, s'ha abdicat». Per quin mitjà? M'ho va dir un amic. Bueno, per tots, però bueno, ho he vist per la tele ara, estàvem fent. Bueno, a mi em sobra, el tema monarquia em sobra bastant, jo sóc de república, perquè penso que tal com va el país i amb totes les coses que són necessàries, pues tenir uns reis que no pinten res i que es gasten molts quartos, pues no m'interessa. Pues predomina que fatal de lo fatal. Vull dir que... És millor que se marxessi, ja està. I punto. No estem d'acord, com que no estem d'acord, ja no vull dir res més perquè si no... No m'agradava ja la monarquia. I posar un per obligació, encara menys. I sense demanar l'opinió del poble, encara menys. Exacte. Si ens haguessin demanat, votaríem i votaríem el que sentim. D'aquesta manera ens tenim que callar. És que no sé, jo crec que... No crec gaire que millorem. El que ve, bueno, el príncep no sé el que farà, però com que tampoc fan gaire cosa... Pues tampoc crec que millorem gaire, però bueno, això és cadascú, l'idea és de cadascú. Sembla bé que es retiri i que deixi pas a una generació nova. Que el rei en Espanya és necessari, perquè és querido, apreciado por el mundo entero. Trae y lleva faena y importantes cosas a España. O sea que hay quien dice que el rei no es necesario. Es necesario y útil. En España, el rey. Es un hombre que lo aprecia el mundo entero y donde quiera que vaya, saca comercio para explotar y traer. Muy bien, porque este hombre, el rey, está ya muy mayor y como que ya tiene que dejar paso a la juventud, ¿no? Home, les meves opinions són una mica així, perquè el tema del rei trobo que és un relacions públiques molt bo. A part d'això, tampoc no trobo una altra cosa. Que m'ha agradat que abdiqués? Doncs sí, trobo que fins i tot ho podia haver fet abans. I que el seu fill, penso que farà un treball millor que el rei, crec.
perquè clar, el temps que estem ara, ell suposo jo que estarà més posat al dia amb tot el que passa que no pas el rei, no? El rei, bueno, té la seva feina, ja la va fent el seu dia, que superbé pel tema de la democràcia i de més, però ara s'han de fer altres coses. I penso, espero, com a mínim, que el seu fill doni un cop més gran que el rei perquè tot això canviï a millor. Penso que és un bon moment ja que abdiques i que ha fet la seva funció i que, bueno, que ara, a veure, que es podria fer una altra cosa que no fos que vingués el seu fill, però bueno, que hauríem de decidir nosaltres a veure quin sistema polític és el que volem. Bueno, yo qué sé, a mí ni me hace falta ni me estorba, o sea que es una cosa que no, me da lo mismo. Que em dona igual, em dona igual. Ni soc monàrquic ni soc antic monàrquic, em dona igual, la veritat. És més enterament igual, vull dir, trobo que és una cosa que tindrien que haver donat peu a la gent que decidís si volia monarquia o no. Home, m'agradaria que fos una oportunitat per deixar de tenir rei, no he entès mai la funció del rei i, bueno, trobo que té moltes implicacions negatives. La setmana passada es va celebrar un ple extraordinari sol·licitat pels grups de l'oposició per demanar que els plens tornessin a ser mensuals i que tornessin al ple algunes competències delegades ara a la Junta de Govern local. Seran que la nostra gent s'ho mereix. Aquest dijous i en sessió extraordinària convocada pels grups de l'oposició es van aprovar les propostes de recuperar l'anterior periodicitat de convocatòria de plens municipals i el retorn al ple de les competències que es van delegar a la Junta de Govern local ja fa més d'un any. També va acordar-se fixar en un mínim de 3 mesos la convocatòria de comissions informatives d'àrea. Aquest fer i desfer arrenca el gener del 2013, quan es va aprovar, amb el suport de l'aleshores equip de govern format per CiU, el PP i Gent pel Canvi, la modificació de la periodicitat de les sessions de ple, que van passar a ser bimensuals. Aquesta aprovació va ser polèmica. L'equip de govern en va justificar la reducció per fer estalvis i l'oposició va considerar-ho un atac frontal a la democràcia participativa i una limitació del diàleg ciutadania-govern. Això es va complicar uns mesos més tard quan es van modificar algunes de les competències del ple, delegant-les a favor de la Junta de Govern local. Això permetia al govern no portar al ple determinades decisions. Des del govern es va explicar com una acció per agilitzar la seva feina i des de l'oposició com una argúcia per evitar el control de l'oposició. Menys votacions i més decrets d'alcaldia. Ara, amb un equip de govern en minoria i després de 2 intents anteriors, l'oposició amb el suport dels regidors de govern ha recuperat la mensualitat dels plens i les competències perdudes. Encara n'hi continuen havent. Jordi Vinyals, recentment proclamat cardedeuenc de l'any, ha fet visita a aquesta casa. Amb ell hem parlat dels seus orígens, de la seva feina, evidentment també de futbol, i també del seu futur com a entrenador del juvenil A del Barça. Jo espero seguir donant alegries tant en l'aspecte futbolístic com en l'altre. Jordi Vinyals, actual entrenador del juvenil A del Barça, va ser entrevistat per Radio Televisió de Cardedeu l'any 1986. Acabava de fitxar pel Club Blaugrana després de jugar al Futbol Club Cardedeu. I bé, vaig anar a fer unes proves amb el José Paredes, que també viu aquí al poble encara, està casat aquí, té 2 nanos magnífics. Jo crec que el que volien era ell i més, i em van dir, bueno, doncs perquè no vingui sol, que vingui el Jordi també. I bueno, però al final hi va estar 2 anys, jo vaig poder-me quedar una mica més, vaig tenir més sort, però bueno, sempre ho recordaré. Van sortir els dos d'aquí i bueno, doncs sempre estem agraïts al poble, no? Un poble al que fa visita pràcticament cada setmana, encara que la seva agenda no li permeti gaudir-ne tant com voldria. Entrenem al dematí, però bueno, a les 1 hora abans tots els jugadors tenen que anar a esmorzar, tots anem a esmorzar a la Masia. Bueno, ja amb els meus col·laboradors ja més o menys hem perfilat la setmana, acabem de matitzar el que farem aquell dia per entrenar. Preparem també les xerrades, quasi totes són en vídeo, o xerrades col·lectives o individuals amb els jugadors. Comencem l'entrenament, fem un entrenament i després bueno, doncs fem un resum d'aquest entrenament. Moltes vegades també els gravem i per tant després ens quedem per veure, bueno, per valorar i analitzar el que s'ha fet. I doncs, bueno, doncs després dinar, habitualment també dinem moltes vegades a la Masia. I per la tarda doncs, seguir treballant nosaltres des del despatx, preparant coses per l'any demà o pel cap de setmana. I els nanos doncs, van al col·legi. Vinyals creu que qualsevol esport, també el futbol, és una eina molt eficaç per transmetre determinats valors, com el companyerisme o la cultura de l'esforç.
Per això, el defensa de les crítiques a les que sovint se'l sotmet. Crec que hi ha molta gent que també parla malament del futbol, no? I això a vegades, almenys a mi, no crec que ens agradi, perquè parles malament d'un esport. Una altra cosa és que parles malament de del que porta, la publicitat, els mitjans de comunicació, que li donen molta de nom i tots els diners que es mouen al voltant del futbol. Però com a esport és una eina molt important per poder ensenyar als nanos, per poder intentar fer una societat millor. Aquesta temporada el juvenil A s'ha proclamat campió de la Lliga Juvenil de la UEFA en la seva primera edició. Amb la bona trajectòria de l'equip, no sorprèn que el club ja hagi ofert la renovació a Vinyals. Vaig començar com a jugador, vaig començar al poble, però després me'n vaig anar allà, tornar a la casa gran, com diem, com a entrenador, doncs intentant transmetre alguna cosa de lo molt que em van donar en els nanos joves, que també tenen aquella il·lusió que jo també tenia en aquell moment, doncs és algo meravellós. Vinyals i Barça, una relació sens dubte exitosa de la que l'afició blaugrana podrà gaudir-ne durant les dues properes temporades. Són Rodolf Peris, en Xavier Esquergorta. Convertir l'estació de Palautordera en una nova porta d'entrada al Parc Natural del Montseny. Aquest és l'objectiu del projecte per a remodelar l'edifici de l'estació, que actualment està en desús i totalment abandonat. La cessió d'ADIF, l'administrador d'infraestructures ferroviàries de les instal·lacions per un període de 50 anys, ha estat el primer pas per fer-ho possible. La cessió de l'edifici de l'estació per part d'ADIF a l'Ajuntament de Santa Maria de Palautordera s'aprofitarà per a complementar l'oferta turística del municipi. L'oficina mostrarà els diferents itineraris que permetin conèixer el patrimoni natural, cultural i gastronòmic de la zona, amb el Parc Natural del Montseny com a principal reclam. Volem tenir una presència important dins del Parc Natural. El nostre poble està a peu de Parc Natural. Aquí darrere el tinc d'una forma majestuosa, el que és la part del Montseny. I per tant, nosaltres, el nostre poble, volem que miri cap al Parc Natural, volem ser presents en el Parc Natural. Amb aquesta actuació s'incentivarà també l'accés al parc mitjançant el transport públic. De fet, la promoció del tren està en consonància amb la signatura de la Carta Europea del Turisme Sostenible per part d'aquest Ajuntament. A més, amb les obres previstes, es recuperarà la funció d'estació a l'edifici, millorant el servei pels usuaris. Actualment, és només un baixador sense el servei de venda de bitllets. Envasar aigua de mar i vendre-la per poder cuinar. Aquesta és la idea que ha explotat Francesc Carrillo i Albert Fernández. Una idea que ha trobat el seu mercat i que ha anat creixent i apostant per nous productes fets a partir d'aigua de mar. Mediterrània és una empresa dedicada des de fa 4 anys a la comercialització de l'aigua de mar. Provinent de la Costa Brava, l'aigua de mar arriba a la planta per a sotmetre-la a diferents tipus de filtracions depenent de l'ús al que es destini. A Mediterrània s'adapten a les diferents necessitats dels clients, des de l'ús domèstic per a cuinar fins a la restauració o l'ús dins de processos industrials. Quan tu dius vaig a vendre aigua de mar, has de creure en aquesta idea, li has de veure la potencialitat que té tot això, tot el que es pot derivar, com canviar o com revolucionar una mica el panorama, no? I fer coses noves, pues, ajuden sempre, pues, a estar millor, no? I realment, pues, ja no és sempre el mateix, és una idea nova, és un mercat nou. Una idea que ha superat també obstacles burocràtics. Per a poder vendre l'aigua de mar, aquesta empresa va haver d'impulsar la normativa europea que permetés comercialitzar-la. Amb un capital inicial provinent de familiars i amics, l'embranzida de l'empresa els va portar fa poc més d'un any a buscar nous inversors. Amb aquesta nova empenta, Mediterrània ha continuat innovant en nous productes amb l'aigua de mar com a protagonista. Herboqueron, una cervesa artesana elaborada amb aigua de mar, n'és un d'ells. Aquesta cervesa ha rebut recentment el reconeixement internacional gràcies a un premi ITQ. Vale. Un hort de Cardedeu ha plantat pastanaga, tot i que diuen que la terra del Vallès Oriental no és bona per aquesta verdura. Tot i així, a Cal Cerdà, fa 2 anys la van plantar i asseguren que el gust era ben bo, encara que estèticament no era tan perfecta com la del Maresme. L'hort de Cal Cerdà ha tornat a plantar pastanaga. Les veus diuen que al Vallès Oriental no hi ha bona terra per cultivar-les, però l'experiència de fa 2 anys assegura que les pastanagues de Cardedeu són ben bones. Tothom diu que no és gaire terra de pastanaga perquè hi ha molta pedra i es fa més al Maresme, que és terra més fina i creix molt millor, que és més recta i més ben feta. Però aquí un any en vam fer, ens va sortir bastant bé
i aquest any hem tornat a provar. El que passa que tothom de per aquí, tothom la té molt creuada. Tothom et diu que no va bé. I mira, aquest any l'hem sembrat, sí. I veiem què fa. No surt tan bé com el Maresme, diguem, tan recta i tan ben feta, però era molt bona, era boníssima. I aquest any això ho tornarem a provar i n'hem sembrat bastanta, o sigui que anem a tope. En Quim, en Marçal i en Marc són els tres membres de l'Hort de Cal Cerdà. Els seus productes ecològics es destinen a fer cistelles als restaurants de proximitat, a algunes botigues locals i també a la cooperativa de Cardedeu Autosuficient. Ara treballen 12 hores al dia per cultivar melons, síndries, pebrots, moniatos, mongetes, bledes i un llarg etcètera, per tenir una collita sempre de temporada. El pantà de Vallfornès està a un 30% només de la seva capacitat. Això afecta els 150 regants que hi ha a Cànoves i Samalús i també a Cardedeu, que veuen perillar les collites de l'estiu. Diuen que si triguen a ploure es perdran les plantacions de blat de moro i també de la mongeta del ganxet. Tot i les pluges dels últims dies, el pantà de Vallfornès ofereix des de fa setmanes aquesta imatge. L'embassament està només a un 30% de la seva capacitat, una xifra que feia temps que no es veia i que afecta els 150 regants que depenen d'aquesta aigua. Tots que no tenim cap seguretat en salvar l'anyada de l'estiu, excepte que a partir d'ara vinguessin les pluges que no han vingut amb tot l'hivern ni primavera. Molts pagesos, com aquest de Cardedeu, comencen aquests dies la sembra de la collita d'estiu. El sector avisa que si no plou en les pròximes setmanes es podrien perdre les plantacions de blat de moro i mongeta del ganxet que es fan en aquesta zona de la comarca. Els regants fa mesos que han adoptat mesures de prevenció. Fins a tota la primavera i hivern no hem deixat regar els cultius d'hivern i a partir d'ara doncs, deixem regar, però amb precaució, regant el mínim possible, perquè el blat de moro o les mongetes neixin, i a partir d'aquí doncs, fer torns, de que cada vegada hi ha, cada torn és de dues setmanes de regar i una setmana d'estar parat. El pantà de Vallfornès serveix aigua a collites que ocupen unes 430 hectàrees del Vallès Oriental. Camina és el nom del primer disc de Jordi Ninus, músic resident ara a Cardedeu. Les seves cançons han tingut una molt bona rebuda, més fins i tot de la que ell es podria esperar en un primer moment. La proximitat i la naturalitat han estat el seu punt clau, tant pel músic a nivell personal com per les seves composicions. Dimecres vam estar una estoneta amb ell al Parc dels Pinetons. Jordi Ninus ha començat a caminar en solitari en el terreny musical amb el seu primer disc que porta per nom Camina. Després de 14 anys rere la bateria de Rembrandt 42, Ninus estrena 10 cançons de temàtiques molt obertes, sempre dins de l'àmbit emocional. Fuig de la política i altres temes socials per endinsar-se de ple en històries i situacions personals. Sense pretensions de trencar cap patró musical, ofereix un estil natural i transparent. Jo crec que el meu disc diferent no és, però és molt natural, això sí, perquè és el que m'ha sortit de dins. Igual que serà el segon, igual que serà el tercer, igual que serà el quart. Són cançons que m'han sortit, que m'agraden i les faig. No he pretès buscar res. És justament aquesta sinceritat i proximitat el que l'ha fet distintiu i així li han fet saber els seus seguidors. El que més he notat és que li agrada que el rotllo que porto és proper. És a dir, que trenco una mica el tòpic aquest del rockstar que crea una distància molt gran amb la gent, perquè a mi m'agrada tot el contrari. A mi m'agrada molt apropar-me a la gent, als concerts m'agrada que s'apropin, m'agrada que participin i m'agrada d'alguna manera sentir-me que estic com a dins, estic amb ells. Ja fa mesos que les seves cançons caminen. Vistes ara en perspectiva, s'ha donat d'algunes característiques gens intencionades. Em van dir que a la primera part del disc les cançons contenen uns verbs molt forts. Respira, vaig pel món, som, caminem junts... I jo no me n'havia enterat d'això. I em van preguntar, això per què? I no tenia resposta. Dic, ostres, doncs no ho sé. Potser és l'inconscient que ho ha fet expressament. Potser pretenia donar una força a l'inici del disc, però ho vaig fer sense voler. Caminem junts va ser el primer tema, el que va donar vida, dels que s'inclouen al CD. Des d'aleshores han passat 3 anys fins a arribar a les 10 cançons que donen cos a la seva carta de presentació. Una vegada aquestes van sortir a la llum, les bones notícies no han parat d'arribar.
No m'esperava treballar en música global, que crec que avui dia potser és la discogràfica més important de Catalunya, però tampoc no m'esperava rebre una resposta tan positiva dels mitjans tan importants com són 40, Europa... Jo m'esperava que, com a molt, passés un 20% de tot el que està passant ara. Vingut des de Barcelona i agafant arrels ara a Cardedeu, esperem que segueixi caminant, sempre amb la guitarra i les bones cançons. I vaig pel món, saltant barreres sense por, creuant fronteres endavant. No miro... Cardedeu ja té una nova escola de música, Viu la Música, així com es diu el nou centre. Es va presentar dissabte passat, coincidint amb el Dia de la Música, en un acte que va fer ressonar veus i sons per tots els racons del Tarambana. Els impulsors de Viu la Música han presentat el seu projecte a l'Espai Tarambana. Coincidint amb el Dia Mundial de la Música, els responsables d'aquesta nova escola han organitzat diverses activitats relacionades amb la música al llarg de tota la jornada. Aleshores pensàvem que el model d'escola que nosaltres proposem aquí tenia molt sentit perquè és un model participatiu, obert a tothom i molt transversal. El projecte va néixer ara fa 4 mesos i arrencarà les classes el mes de setembre. Viu la Música aposta per un model educatiu totalment pràctic, dirigit a tots els públics i amb classes per a diferents nivells. Aconseguir que la gent s'ho passi bé amb la música al mateix temps que aprenen. Però l'objectiu principal és que s'ho passin bé, no que aprenguin. Llavors intentarem fer les dues coses, però el nostre objectiu és que la gent gaudeixi de la música al màxim possible. El CEIP Mil·lenari col·labora amb el projecte cedint les seves instal·lacions a Viu la Música perquè imparteixin les classes. Classes que seran de tot tipus d'instruments, guitarra, piano, violí, saxo i clarinet, entre d'altres. A poques hores per la revetlla de Sant Joan, els punts de venda de material pirotècnic estan vivint moments de gran feina. Aquest any les vendes han augmentat respecte a l'estiu passat i els venedors asseguren que aquesta ha estat una gran campanya. Cues a fora i a dins. El motiu? Aprofitar els últims instants abans de la revetlla de Sant Joan per comprar petards, bombetes, coets, fonts i un llarg etcètera de productes pirotècnics propis de la nit més curta de l'any. Enguany, els venedors de petards asseguren que la campanya ha estat més positiva que ara fa un any. Ha ido bastante bien, a diferencia del año pasado. Yo estuve el año pasado en Sabadell. Y este año en Cardedeu. Y la verdad es que bastante bien. Se van haciendo ventas cada día, algunos días menores, otras mayores. Y bastante gente va viniendo, preguntando, informándose por los precios, las ofertas, productos infantiles y un poquito de todo. Les vendes han estat més animades també gràcies a tot tipus d'ofertes a les que s'ha recorregut per impulsar el sector. Paquestalvis, como hacemos unos productos que vienen dentro de un precio bastante, bastante bajo y en conveniencia de las compras, ¿no? Luego también tenemos las ofertas del 3x2, que se compran dos y le regalamos una. El 9x4, compramos 4 y regalamos 5, y el 6x3. Les famílies cardedeuenques són el perfil més comú als punts de venda de petards, deixant una despesa ben variada d'entre 60 i 200 euros de mitjana. La revetlla de Sant Joan és també un dia de feina per les pastisseries i els forns de pa. Durant tota la matinada han estat preparant les coques típiques d'aquesta diada. Coques de brioix o de llavaneres, de crema, cabell d'àngel, xocolata o fruita i pinyons. De coques de Sant Joan n'hi ha per a tots els gustos. A la pastisseria Alzina de Cardedeu han estat treballant de valent durant tota la nit per a tenir a punt totes les coques de la revetlla de Sant Joan. La coca de pastisseria i de forn de pa, doncs, són coques elaborades artesanalment. Es comença la nit abans i es van fent doncs, durant el dia de la verbena de Sant Joan. Vull dir, no tenen una caducitat de comprar-la i menjar-la. I és una cosa que es manté la tradició de que ho fem encara així. És costós perquè tens que treballar tota la nit i quasi tot el dia, però bueno, es fa. La revetlla de Sant Joan és una d'aquelles tradicions que no es perden. I és que tot i la competència de les grans superfícies, les pastisseries encara tenen assenyalada aquesta diada com una de les dates fortes de l'any. La qualitat és el seu tret diferencial. I
I anem uns instants fins a Berga, on ahir es va enllestir la Patum. Àlex Martínez, músic i compositor de Cardedeu, ha estat l'encarregat de fer els arranjaments de la música d'aquesta festa bergadana. Enguany, la Patum ha sonat a jazz i a banda sonora de pel·lícula. Enguany, el concert de Patum ha sonat a banda sonora i a jazz. Àlex Martínez ha estat l'encarregat de fer els arranjaments d'una hora de música per un concert amb 17 anys d'història a Berga. Anteriorment ho havia fet, per exemple, l'Elèctrica d'Arma, i aquesta vegada ha sonat amb un segell cardedeuenc. I una mica intentar mantenir l'emoció de la música, el que passa és que portar-la una mica al terreny que m'interessava a mi. La vaig reharmonitzar una mica, la vaig inclús la canviava de compassos i li feia coses estranyes per donar-li el meu toc, diguéssim, el meu segell. Les peces incorporen l'orquestra de corda de l'Escola de Música de Berga, la banda de vent Ricard Quadra i els violins de l'Alba Roca i l'Oriol Sanya. Amb aquestes premisses, Àlex Martínez va engegar la seva feina amb els arranjaments de la Cançó de les Masses, conscient de treballar amb temes festius i de gran valor emocional pels bergadans. El músic de Cardedeu reconeix que aquest encàrrec l'ha acostat de ple al món de les espurnes de la Patum. La Patum, sincerament, no coneixia res de la Patum i sóc una mica poruc, ho haig de reconèixer, i tot el follon aquell, aquells espais... Quan vaig veure la plaça per primera vegada, vaig flipar. Dic, a qui es fa la Patum? És una plaça petita, entre edificis alts, i vaig dir, hòstia, aquí es posa tanta gent. Avui viurà la festa des del balcó de l'Ajuntament de Berga, conscient de gaudir d'una oportunitat única. Doncs fins aquí els temes d'aquesta setmana. A continuació us deixem amb un reportatge sobre les heures del Viver de Benlloc i un nou capítol del programa Batalletes. Bona nit i bona revetlla.